Si busques un espai per evadir-te, relaxar-te i descansar, Somni Fàbric, un indret màgic per connectar amb la natura. Hem transformat una antiga fàbrica de paper en un hotel singular, amb amplis espais naturals, spa especialitzat i un restaurant amb cuina experimental del Matarranya. Gaudeix d'una estada romàntica o d'un bon àpat a Somni Fàbric, a Valderroures. Més info, somnifàbric.com. Hola, què tal? Benvingudes, benvinguts a una nova entrevista a Canal Terres de l'Ebre, una entrevista que avui ens porta cap a la Terra Alta, concretament cap a la població de Bot, on des de ja fa uns dies s'està duent a terme la 7a edició del Festival de Cinema de la Terra Alta, Infecta, per tal de parlar de les, les novetats d'enguany i també dels propers esdeveniments que han d'ocórrer en este festival. Avui tenim als nostres, a la nostra televisió al director d'aquest festival, que és el senyor Ivan Massaguer, a qui ja saludem. Senyor Massaguer, bon dia, benvingut. Senyor Josep, bon dia, com esteu? Com tots vostès saben, Ivan Massaguer és actor molt conegut per la seva participació en sèries de televisió, com ara Benvinguts a la Família, El Cor de la Ciutat, Siete Vides, La Família Mata o Jim Tony, entre altres. També en pel·lícules com Kamikaze, Pancho, El Perro Millonario, Los últimos días, El laberinto del fauno, Rafael, una historia de superación personal, Cerca de tu casa, El año de la plaga o El hoyo. I com dèiem, és el director, coorganitzador també d'aquest Infecta, el Festival de Cinema de la Terra Alta. Senyor Massaguer, estem ja de ple en esta edició del festival, un festival que, com dèiem, s'allargarà a Bot fins dissabte, un festival, per cert, que amb la d'enguany arriba ja a la 7a edició, senyor Massaguer. Sí, 7a edició, 7è art, el cinema, està sent un any bastant de canvis, no? Pot dir que és un Infecta 2.0, perquè han costat 7 anys per arribar, que sembla que estem en un punt de que es texturitza molt més el festival, no? Agafa més forma, té més visibilitat. Els medis, vosaltres ens esteu ajudant molt i teniu interès, la gent té interès en projectar els seus curtmetratges, l'any que ve encara crec que ho notarem més, tenim un jurat de luxe, amb la Melanie Olivares, el Carlos Cuevas, la Nausica Bonin, la Laia Manzanares, més amics, sorpresa que tots venen, perquè al final tots som una comunitat del nostre sector de la indústria, que si és que es pot dir que tenim indústria, on ens coneixem i ens ajudem i pensem que la cultura sempre ha estat atortinada. Sembla que sempre ho estarà, i més ara, que hi ha certs moviments de censura, que és una paraula que em pensava que ja no existia en el vocabulari, però, per tant, és important aquesta empenta que li hem de fer al festival, a les Terres de l'Ebre, a la gent d'aquí, intentar erradicar una miqueta el que és la despoblació i que sigui en temporada d'estiu, i en agenda d'estiu que tinguem aquest festival sempre, amb ajudes, ja no entrarem en aquest món de les ajudes econòmiques, la unitat monetària per tots els festivals de les Terres de l'Ebre, gràcies a Col·lectiu Cultura, que ens està ajudant molt a que ens unifiquem i ens ajudem entre nosaltres i que cada cop sigui més voluble tot. I poc més, realment estem molt contents amb tota la proposta i que estem guanyant en qualitat, que això és algo que s'ha de cuidar molt. No deixa de ser un festival petitet, molt menudet, l'únic de la Terra Alta, i sentim que ens l'estan cuidant. I si la cultura la cuides, probablement la cultura et cuida a tu. O sigui que no anem bé, estem molt contents. Ara és el que tu deies, perdona que em sol rotllo de memòria, també t'he de dir, però estem a l'Equador del festival, vam començar diumenge, acabem dissabte, i ahir va ser el dia més familiar, tal. Avui comença aquesta novetat, que seria aquesta germanor simbiosis que hem fet amb el Festival de Sitges, el gran Festival Internacional de Sitges. Jo, vist que ja tinc relació amb l'Àngel Sala i la Mònica García, que són els directors, i ens han passat un parell de curs, amablement, un curs que va estar seleccionat i el guanyador de l'any passat, més una pel·lícula de terror que farem avui. I lo divertit serà que farem la famosa Zombie Walk, de zombis pels carrers, que és una cosa que fa més de 20 anys, em sembla, a Sitges, i que ens han explicat com fer-la, i ja hem fet un taller, ahir vam fer un taller experimental perquè la gent sàpiga com es fa de zombi, i es disfracin i participi tothom. D'algunes de les,
D'alguna de les qüestions que vostè ara apuntava, ara incidirem en alguna d'elles, però sí que m'agradaria destacar del que vostè ens acaba de dir, per a la gent que ens està veient ara mateix, que podem dir que Infecta, el Festival de Cinema de la Terra Alta, m'atreviria a dir, és un festival total al final, senyor Massaguer, perquè estem parlant de cinema, estem parlant de música, estem parlant de cultura, d'art, fins i tot de gastronomia i de vitivinicultura. Per tant, això, podem dir que és un... El vi és l'aigua de la Terra Alta, o sigui, el vi és l'aigua de la Terra Alta, sí. No sé si t'he tallat, perdona, però... No, però sí, al final no deixa de ser un festival. Quan dius festival de cinema, pensàvem, els dos primers anys va ser, hòstia, quina pel·lícula posem? Quina posem que pugui acontentar a tothom? Llavors vam dir, ei, festival de curtmetratges. Per què? Perquè si no t'agrada un, t'agradarà l'altre, o si no l'altre. Per què? Perquè pot agradar més a un, perquè a la vegada és plataforma on, de fet, bueno, com que Infecta comença amb una cosa no professional, que la gent va penjar els van donar 11 curts en principi, el 2017, avis, nets, i el vam posar aquí la gent de l'estiu a la fresca i va anar molt bé, a partir d'aquí aquesta és la gènesis d'Infecta, per tant, és un dels premis, el Highland, de l'alta, no pro, que sempre haurem de fer, perquè bueno, és els inicis d'Infecta, no? I això què implica? Doncs que és un festival de curtmetratges, però a la vegada és una plataforma de 7 dies on és multidisciplinar. Hi ha 2 concerts brutals, hi ha teatre de carrer, hi vam fer el dia infantil i vam fer circ, hi ha artistes pintant allà en directe. Tothom que vulgui artistes, sobretot d'aquí del quilòmetre zero, i no, és igual, volem ser internacionals i que, perquè la cultura ha d'arribar a tothom. Tothom i l'ha d'entendre com és, no? Tot estarà benvingut, tothom és benvingut i tot és parlant, organitzar-ho perquè els 7 dies quedin ben maco. No? Al llarg d'estos 7 anys, els que hem tingut l'ocasió de veure com ha anat evolucionant el festival, podem dir que l'hem vist créixer d'alguna manera, no? No sé si vostè coincidirà en que segurament la d'enguany és l'edició més ambiciosa. Sí, l'any passat ho dèiem, l'any més ambiciós. Cada any, bueno, això porta a comentar que la intenció de l'Infecta no és créixer en el sentit, no ho sé, ser un Sitges Festival, no caldria, perdó, però sí créixer en qualitat i en fixar el que ja som, perquè no vols voler, perquè nosaltres hem volgut aparcar moltes coses per definir-nos, per trobar quin és el nostre lloc. Ja no en el territori, sinó al nostre lloc com a organitzadors d'aquest festival. Llavors, quan el tinguem clar i tinguem els quartos, per cada any tenir més o menys el mateix pressupost i portar artistes de renom, jurat de renom, i que tot sigui sempre l'Infecta i el coneguis, quan ja arribem a aquest punt, jo seré l'home més feliç del món, t'ho puc dir. I serà això, fixar qualitat, que arribin bons curs, que amb menys esforç tinguem una finestra oberta a tota aquesta gent professional del medi, de l'art en general, que vulgui participar-hi. Llavors, per mi, créixer seria això, hosti, tu, no haver d'agenollar-nos tant. Quan ens diuen que fa 7 anys i ho feu molt bé, doncs si ho fem tan bé, sisplau, fotem-nos un cop de mà, que és bo per tots. Una pel·lícula dona de menjar a moltes famílies. La cultura dona menjar a moltíssimes famílies en aquesta societat. I si cuides la cultura, et dic jo que no has de fer res més. Una idea que compartim absolutament. Parlem de l'edició d'enguany, tornem a incidir en l'edició d'enguany. Arrencava el passat dissabte a la plaça de l'Església amb Jordi Díaz com a mestre de cerimònies i amb moltes sorpreses, eh? Sí, Jordi Díaz és la nostra pubilla, que li diem. Sempre és des de fa 5 anys, junt amb el Juli Fàbregas, bueno, amics meus, si ho fan, són els millors, o sigui, realment. L'èxit d'Infecta, si es pot parlar d'èxit, és gràcies a una successió de bones decisions que moltes surten soles. Ells dos són un exemple, no? Enguany, en Juli Fàbregas està treballant en Teatre Madrid, no ha pogut venir, però de sobte doncs, el Jordi m'ha ajudat molt i hem trobat el Xavier Grasset. Hem trobat a la Marta Rivera, que és una superactriu que treballa amb l'Antonio Banderas a tots els musicals, és la número 1, és la mà dreta d'ell. Bueno, vulguis que no, ja comencem amb la qualitat. El Xavier encantat, vam fer una bateria de vídeos i ens va sortir a l'Aragonès, el president de Generalitat, que ens va fer un guinyo, ens va fer una mica de teatre. Bueno, tot vesteix, no? I tenim una clausura, comptarem també amb la Mireia Xalà, que també és una de les enamorades del festival, que també està treballant, gràcies a Déu. La gent treballa de la cultura, i vindrà i faran el cierre ells, també.
Bé, sí, entre tots. És que és molt maca que quan la força, no sé si deia Albert Pujol l'altre dia a la taula rodona que vam fer molt interessant, deia que la força, quan més força, les habilitats són menors, no al revés. Però quan més fort és, hi ha menys habilitats. I la força la fa la unió. Al llarg d'esta setmana, vostè ho estava comentant, estan passant moltes coses. Tallers, taules rodones, vermutades... Masses. Actuacions musicals, de ioga... Sí. M'agradaria que parléssim dels curtmetratges. Què és el que s'està veient enguany en aquestes projeccions? Mira, enguany, de repent, jo faig la selecció dels que es projectaran. Clar, és la part artística, és la part que em toca. I n'arriben molts. Estic parlant de més de 150, quasi 200 curtmetratges. Has de dir que no molta cosa, no? Però sí que arriba un punt que els vols posar tots. I al final t'ho hem de dir, és un festival de cinema i és a la fresca. Què vol dir? Que et pots aixecar quan vulguis amb la teva cadira, anar-te'n a casa o tornar més tard després de sopar, però aquell cinema no para. No para durant 3 hores i pico. Això va ser dilluns. Avui en tenim més, demà en tenim més. Demà ja són els seleccionadíssims, els pros, els que n'hi ha a concurs. És un festival de cinema, és el pal de paller del festival, a part de tot el que hem parlat abans, tots els elements artístics, és cinema, i que rebentis de cinema, és la intenció, però és això sí, cada any hem de guanyar en qualitat. Hi ha curs que han guanyat Goyes, o que han estat nominats als Goyes, també, o sigui, hi ha cosa bastant interessant, i coses no professionals o de talent, el Premi Talent, que és el premi d'enguany, d'escoles de... Perdó, passa un cotxe per aquí ara. De cursos d'escoles de cinema de les quatre comarques, aquí a les Terres de l'Ebre, tant de fora, on ens han ofert curs de finals de curs, i també hi són, i tenen el seu premi especial. O sigui que cinema, perquè el cinema és vida, el cinema és la història de la nostra vida, del ser humà i del somni, no? És maco. Okay, vostè parlava d'este homenatge, si vol dir-ho així, al Festival de Sitges a través de la Zombie Walk. Sí. Com sorgeix tot això i quin és el resultat? El resultat no el sabem, el sabrem avui, la Zombie Walk és avui, i no el sabem, sabem el resultat que tenen a Sitges, i que és meravellós, i és molt divertit, que tallen els carrers i la gent... Bueno, va ser tu, i si fem això, has de pensar amb la Úrsula Agut, que és la sòcia, que és una meravellosa persona i una capacitat, és un monstre de 10 caps, sempre dic. Doncs ens va ocórrer, vam dir, provem-ho, t'has d'arriscar, que no va bé, doncs ja no ho farem més, però s'ha d'arriscar, per això vam fer ahir un taller de zombis. A veure què tal, jo penso que la gent necessitem de la cultura, necessitem ganes de riure, ganes de passar-nos-ho bé, i quan menys pensem i menys temps lliure no aprofitat, que és el que ens ha donat més perillós, quan no l'aprofites el temps lliure, està molt bé avorrir-se també, és molt important, però si tens el temps i tens l'oferta, vés-hi, a veure què passa. No et dic que canviï la vida, però jo, a vegades em passa, no?, de dir, quina mandra, però va, ara amb 47 anys que faré, dic, sí a tot no, però sí a ajudar a l'aposta d'uns, dels altres, i de sobte te'n vas a dormir i dius, m'ho he passat tan bé, ha valgut la pena, i ja li dic a un altre. I aquest altre et dirà, bueno, no ho sé, som molt individualistes, a tots ens costa molt dir que sí. Però bueno, ja li sona, no? I un any per l'altre ja li ha d'anar sonant al personal la paraula infecta, no? I el Festival de la Terra Alta. Parlem vostè, com a director artístic, és l'encarregat... Tuteja'm, per favor, Josep, tuteja'm, per favor, que em sento ja 47 només. Ets l'encarregat de seleccionar les propostes, els curtmetratges, que al final tota la gent que s'aplega... Sí. A bot per a rebentar de cinema, com estaves comentant, però al final hi ha una part molt important, la citaves al principi, que és la del jurat. I, per tant, exacte, la gala del lliurament de premis, que tindrà lloc justament este dissabte, hi ha amb una nova secció, a més, el Premi Talent, que ara també estaves apuntant, però també on acaba reflectint-se la feina d'aquest jurat de qualitat del que comentaves al principi i que sense la seva participació tampoc seria possible, no, el festival. No, evidentment, vull dir, l'any passat ja era bastant de luxe. Vam tenir l'Orella, vam tenir la Malena Alterio, el Canco Rodríguez, la Débora Borque, que és directora de càsting, de les més importants ara en la plataforma de la indústria, i gràcies a ells, aquest boca orella que et dic, aquests 7 anys que ens ha costat mantenir, aguantar infecte perquè el 7è sigui ja una cosa, doncs sembli que molt més consolidada. Llavors, clar, doncs el Carlos Cuevas, que també és amic, també et diu... Home, és que ha vingut el meu Merlí aquí l'any abans.
també és una garantia que se vagin entre ells, no? Llavors això fa també que els cursos hagin de ser, home, de qualitat, i encara que no ho fossin, és igual, perquè són gent meravellosa i són ells els que farem un dinar demà on ells acabaran, ja els han vist, els curts, i en aquell dinar el que feia és quan acaben de decidir, va, què, no, però aquest estava millor l'altre, i és molt maco aquell moment que compartim. No sé, és molt maco veure com pensen i com miren el cinema, no? I ja està, llavors fem una festa també d'aquest moment, els involucrem i al final són ells qui decideixen, no? Amb gent amb criteri, i això sempre és important, no? L'any que ve volem fer una cosa, perquè ens està passant que el poble, de repente, clar, la gent es va deixant anar i diu, no sé, doncs parles amb ells de cinema i al·lucines, en saben molt alguns de cinema. Llavors estaria bé l'any que ve fer el jurat professional, però també hi hagi una figura, hi hagi una persona del poble que sigui jurat també. I així encara ho fem tot més agermanat, no? Més enllà d'esta gala de lliurament de premis, sí. Que allò, com dèiem dissabte, bé, qui es vulgui apropar fins a vot este cap de setmana, especialment dissabte, després hi ha festa assegurada, no?, fins a la matinada. Home, evidentment. Ahir vam descansar una mica, que era el dia infantil. Avui tenim la Zombie Walk i tot el rotllo de terror que a veure per on ens porta. I demà tenim els assiduos, que són amics meus i ho són arrel de topar amb ells un cop. Inclús el meu aniversari els vaig convidar i tot, que són els Toma i Daca, que toquen rumba, però una marxa increïble amb versions. Li demanes una cançó i te la fan al moment. I després acabem molt amunt amb les Balkan Paradise Orchestra. Dic les perquè són 12 dones amb metalls allà, amb els seus instruments, dalt d'un escenari, que sembla que podia aparcar un helicòpter enguany. És la que necessiten i els hi hem donat. I acabem amb música balcànica a dalt de tot. I pot ser un final de festa, després tenim Dixó, que es veu que també és increïble, i jo a veure si hi arribo, però tenim juerga fins tard, tant demà com demà passat. O sigui, hi ha molt, molt bon vi, també. Per tant, ja ho veuen, una bona excusa, un bon motiu per apropar-nos fins a població de Bot este cap de setmana, per tal de veure encara els actes que queden, actes molt potents, des d'avui mateix i fins dissabte la matinada de diumenge, en aquest infecte. Una última pregunta, senyor Massagué, o Ivan. Digue'm. Bé, suposo que això a nivell del poble de Bot deu ser com una petita revolució cada any, no? Una setmana plena d'esdeveniments, d'actes. Com se l'està prenent la gent de Bot tota aquesta moguda de l'infecte? Jo no ho sé perquè no sóc objectiu, perquè és allò de massa a prop no ho veus fins que t'allunyes, no? Però sí que és cert i és una evidència, perquè no ho dic jo, jo pregunto què, com on respira. Estan molt contents, la inauguració va anar molt bé, ells encara en parlen de la inauguració, que fort allò que vau fer, que fort. Estan encantats, vull dir, estan sorpresos, jo crec que no estan acostumats a que els invadim de tanta cultura i tanta qualitat i cada cop vagi millor i ens ho estan començant a creure tots, això d'infecte, tots. Jo puc tenir la meva feina allà centralitzada en una metròpoli, però vinc aquí i em donen dos bufetades d'humilitat i infectes d'humilitat, perquè són ells. Aquest any l'eslògan és infectes sou altres, infectes casa vostra, que és la casa que vam construir amb tota la sitcom la vam fer allà dins. No? Ens hem portat la casa al camp de futbol, al camp, és on es celebra ja l'última traca d'infecte, i a la casa serà el fotocall, no? Es faran la foto dins el fotocall, i juguen, participen de tot, o sigui, no puc estar més content amb aquest públic, que és aquest poble de Bot, i tant. De la Terra Alta en general, sisplau, que vinguéssiu tots. Sí, molt. En tot cas, Ivan, no ja traiem més temps. Moltes gràcies per atendre. No, gràcies per vosaltres dedicar el temps, evidentment. Gràcies, perquè sense vosaltres aquí no ens veu ningú. O sigui, això ja ho sabeu. Gràcies. Només en resta, això sí, donar-te l'enhorabona per esta feina que esteu fent a la població de Bot, en conjunt també a la Terra Alta i a les Terres de l'Ebre, i esperem, evidentment, que el que queda de festival vagi molt bé i, sobretot, que, com deies al principi, també tinguem molt més suport i que el poguéssim gaudir per molts anys. Ivan, moltíssimes gràcies. Una abraçada. Gràcies a vosaltres. Un petó ben fort a tothom. Gràcies. Us esperem. A reveure. I a tots vostès només ens resta, com cada dia, agrair-los l'atenció que ens han dispensat. Tornarem demà a la mateixa hora amb un nou tema aquí, a l'entrevista de Canal Terres de l'Ebre.